La campanya de la recollida de la Garrova va començar el mes d'agost i a Eivissa encara continua. Els atractius preus del mercat fan que ben pocs vulguin deixar el fruit a l'arbre, com si succeïa fa uns anys. Fa 10 anys que estava tan barata la Garrova que normalment mullàvem les ovelles i elles menjaven les que volien i ja està. Enguany a Eivissa el quilogram de Garrova es paga 85 cèntims. Són 20 cèntims més que l'any passat. Enguany, l'any passat, ja fa 2 o 3 anys que el preu ha remuntat i, clar, val la pena, sí, ja treu un jornal decent. Són tants els que s'han animat en aquesta campanya de recollida que la cooperativa de Sant Antoni ha penjat el cartell de ple. No tenen més espai per emmagatzemar el producte. Es tracta d'una aturada temporal, però inèdita, fins que tornin a tenir espai per nous sacs. Nosaltres el que vam demanar és que la gent que volgués venir, que volgués dur garrova, com que ara tancàvem, us avisés per nosaltres, pues això, avisar-los quan ja puguem rebre garrova i que ells puguen venir. I la veritat és que ens està cridant gent i estan fent llista, vull dir que sí, encara queda garrova per dur. Les garroves que arriben a la cooperativa de Sant Antoni passen per una picadora que separa la polpa del garroví, que després s'utilitza per elaborar productes alimentaris, farmacèutics i cosmètics.